L'any 2007 va explotar la bombolla immobiliària. Parlem amb Carme Trilla, patrona de la Fundació i presidenta de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge de Barcelona, perquè ens expliqui què va passar i en quina situació ens trobem ara. Els parcs d'habitatge d'Espanya i els de Catalunya són parcs antics, una part important d'ells és molt antiga i efectivament necessita rehabilitació. I a més, no només el parc ho necessita, sinó que ho necessitem tots, perquè durant el segle XX, per atendre les necessitats de la població que arribava a Catalunya o dels fills que naixien a Catalunya, doncs la política va ser la de construir habitatges nous. I això va ser la gran política del segle XX, va ser la construcció d'habitatges. Però entrats en el segle XXI ja no podem construir tant, entre altres coses perquè ja tenim tot molt construït. El nostre entorn, sobretot l'entorn metropolità, és molt dens i per tant vol dir això que ens hem de fixar molt en el que tenim ja fet per treure-li el màxim profit possible, per optimitzar l'ús del parc que ja tenim. I per fer això vol dir, per descomptat, detectar on estan els habitatges buits, per què estan buits, estudiar la realitat d'aquests habitatges i fer polítiques perquè aquests habitatges es puguin incorporar al seu ús, si pot ser, desitjablement, i des de la política d'habitatge ha de ser així, dedicats al lloguer social. Doncs per fer això cal rehabilitar, perquè aquests habitatges, els que estan buits i els que no ho estan, necessiten rehabilitació. Més ara, que més se'ns demana des d'Europa que fem rehabilitació d'eficiència energètica. Per tant, sí que ja a finals dels anys 90 i ja tot el segle XXI, doncs la política d'habitatge s'està decantant cap a la rehabilitació, més cap a l'obra nova, i hi ha recursos destinats a rehabilitar. Ara mateix els fons europeus aquests de Next Generation, la proporció de recursos que es destinaran a rehabilitar és infinitament superior a la que es destinaran a fer habitatges de lloguer nous. O sigui que sí que hi haurà recursos per fer rehabilitació. El que passa és que la rehabilitació és complexa. És complexa de realitzar, de posar d'acord els veïns, de trobar la manera d'incentivar-ho, el finançament per fer-ho, la complexitat tècnica, i per tant és una assignatura aquesta difícil tant en el seu disseny com en la seva implementació pràctica. Però està clar que les polítiques actuals van molt més adreçades cap a la rehabilitació que cap a l'obra nova.